No és que de cop i volta t'hagis fet més petit, sinó que el tema té mides gegantines. Els geganters de Cardedeu van obrir l'espectacle com no podia ser d'altra manera tractant-se de gegants. En acabat el ball, a l'escenari del Centre Cultural de Cardedeu, vam veure i escoltar en Roger Canals a la guitarra i posant-hi la veu a la narració, juntament amb la Núria Lozano que l'acompanyava a l'acordió. Ells són una parella de músics entusiastes que ens han portat en exclusiva un llibre que han pres de la tauleta de nit d'una geganta i ens han dut a fer un vol per l'inexorable món dels gegants, un món de talles descomunals, fins i tot gegantines, un món de mega gigues. Aquest espectacle té la particularitat d'haver nascut a partir d'un encàrrec del Servei de Biblioteques de la Diputació de Barcelona. L'espectacle és de contes i cançons pròpies i d'autor, adreçat al públic infantil i familiar. Gira al voltant dels gegants, el gegant com a figura festiva i també el gegant com a ésser extraordinari dins de l'imaginari col·lectiu. El llibre Gegant dels Gegants han sonat cançons com Un món de megagigues, del mateix Roger Canals, Jo som feliç, popular mallorquina, o, el més que conegut, Gegant del Pi. També diversos contes i adaptacions de la Montse Ginesta, Teresa Duran i del mateix Roger Canals.